Hola, som l'Adrià, l'Estel i l'Etna i us presentarem l'òsmosi. L'òsmosi és quan les molècules d'aigua es desplacen de la dissolució menys concentrada a la més concentrada a través d'una membrana semipermeable per tal d'igualar les concentracions. Per realitzar l'experiment necessitarem els següents materials. Primer de tot, patates, un regle, un bolígraf, un ganivet, quatre vasos de precipitats i una bàscula. I per realitzar les dissolucions necessitarem aigua destil·lada, aigua de l'aixeta i sal. El procediment. En primer lloc, hem pelat les patates. Després hem mesurat i tallat 5 rectangles per cada dissolució. En total, 20 rectangles. Ho hem mesurat amb el regle i marcat amb un bolígraf per tal que quedessin totes iguals. I per després poder veure les conseqüències i extreure'n uns resultats. Paral·lelament, hem fet les dissolucions. N'hem fet 4 envasos precipitats perquè fos més fàcil mesurar les quantitats. També hem utilitzat una bàscula per calcular els grams de sal. En la dissolució 1, hem posat 95 ml d'aigua destil·lada amb un 5% de sal. En la 2, aigua de l'aixeta, 100 ml. En la dissolució 3 hem ficat 98 ml d'aigua amb un 2% de sal i finalment en la dissolució 4 aigua destil·lada, 100 ml. Al tenir les dissolucions preparades hem col·locat 5 patates a cada dissolució i les hem deixat reposar moltes hores i n'hem pogut extreure resultats. Aquestes són les conclusions que hem extret. Després d'una nit i un dia, hem tret les patates de la dissolució per tal de mesurar-les altra vegada i veure si havien patit algun canvi com els que hem explicat al principi. En la dissolució 1, les patates que estaven en una dissolució del 5% de sal s'han encongit. En un primer moment mesuraven 5,7 cm de llargada i han passat a mesurar 5,4 cm. Si s'han fet més petites, vol dir que la dissolució tenia més concentració salina que la patata i que les molècules d'aigua han travessat la membrana semipermeable per sortir a la dissolució d'aigua destil·lada amb un 5% de sal. Per tant, es trobaven en un medi hipertònic. També hem pogut observar que les patates després del repòs dins la dissolució estaven molt més toves i negres. En la dissolució 2, les patates que estaven en una dissolució del 2% de sal s'han encongit una mica menys que les del 5% de sal i no han arribat a ennegrir-se, degut a que també es troben en un medi hipertònic. La dissolució 3. Les patates que estaven en aigua de l'aixeta han augmentat totes un mil·límetre, quan en un primer moment mesuraven 4,2 cm. Es troben en un medi hipotònic, ja que l'aigua de la dissolució ha entrat dins la patata per tal d'igualar les dissolucions, i aquesta s'ha inflat. Dissolució 4. Les patates que estaven en aigua destil·lada es trobaven en un medi hipotònic, ja que han augmentat el seu tamany, més que en aigua de l'aixeta, ja que la dissolució no té sal. En un primer moment mesuraven 4,1 cm i després de moltes hores dins la dissolució mesuren 4,4 cm. He provat cap medi isotònic, però per trobar-lo necessitaríem una dissolució amb una concentració salina més elevada que la de l'aigua de l'aixeta i menor a 2% de sal. I aquest és el nostre experiment per veure l'osmosi.